Aleix, una valoració general d'aquest primer amistós de pretemporada? Bueno, jo crec que ha sigut un bon partit per agafar sensacions. Ens hem mesurat davant d'un Barça B que també portant molt de temps entrenant, estava molt en forma, ens ha fet córrer. Sobretot això, jo crec que agafant sensacions, anar-nos coneixent, al final la majoria de nosaltres no hem jugat mai junts, aleshores pues, anar agafant sensacions i jo crec que ha sigut una bona forma. Com t'has sentit a nivell personal i també com has vist el col·lectiu? Bé, primer a nivell col·lectiu jo crec que som un equip amb molt de potencial. Jo crec que doncs, tenim moltes eines ofensives i hem d'aconseguir aquesta coherència defensiva que hem aconseguit sobretot en el tercer quart, en el moment aquest en què hem començat a robar pilotes i anar-nos en contraatacs. Jo crec que aquest ha de ser un dels nostres punts forts i jo crec que això hem vist com espurnes no? Durant el partit, de que podem arribar a ser això. I individualment jo crec que he ajudat molt a l'equip en defensa, he intentat estar el més intens possible i ofensivament doncs, agafant sensacions. Al final tampoc espero estar al meu millor nivell ara, però sí que és veritat que bueno, m'hauria agradat estar millor. Perfecte, gràcies Aleix. Merci. Sí.